I el consell de la setmana és... l'escalfament, l'activació del cos i de la ment. L'activitat esportiva comporta una demanda motriu i psicològica molt específica. I el cos és intel·ligent, però no endeví. Així doncs, se l'ha d'informar prèviament a través d'un seguit d'activitats, exercicis i jocs que reben el nom d'escalfament. Què és? L'escalfament és el preludi de l'acció, l'entrant del que serà el plat fort de l'activitat. Però no per això és menys important. S'ha d'entendre com una inversió en rendiment, salut i bones sensacions. Quan es recomana realitzar-lo? A l'inici de tota pràctica esportiva s'han d'activar els components motrius, teixits musculars, tendinosos i lligamentosos, i els aspectes psicològics, concentració, coneixement esportiu i gestió emocional. Per a què serveix? Suposa una important reducció del risc de lesió, un major rendiment i potencia les bones sensacions. L'activació dels aspectes psicològics fomenta la reducció d'errades, l'aplicació pràctica de coneixement teòric i un lligam emocional sa. A continuació, un seguit de consells per la realització d'un bon escalfament. 1. Establiu una progressió de càrrega. Comenceu suau, incrementeu la intensitat a mesura que us aneu activant. 2. Treballeu del genèric a l'específic. Inicieu l'escalfament de manera global i a mesura que els nivells d'activació vagin pujant, centreu-vos en els segments corporals de major implicació en el vostre esport. 3. Prepareu a consciència la capacitat d'atenció. El joc serà un gran aliat per treballar aquest aspecte. 4. Repasseu tots els coneixements rellevants per a una correcta execució de la part principal de l'entrenament o de la competició. 5. Connecteu la ment amb l'esport i desconnecteu-la de la resta d'inquietuds. 6. Recordeu que l'escalfament no ha de ser dolorós. Si apareixen molèsties, reduïu la intensitat de l'activitat i, si persisteixen, interrompeu-la totalment. Un consell d'activació per un esport ple d'acció.